jo pregunte, ja està. Sí, jo volia parlar. Una pregunta a la regidora. Hi havia alguna queixa del servei de menjarada per a majors abans de la contractació de Nova Terra? Ho vinc a dir perquè s'estava prestant des de feia anys, inclús revisant. Disculpa, si no hi havia alguna queixa dels usuaris del servei en el moment en el qual es va decidir privatitzar el servei. Dic privatitzar perquè casualment en el primer document en el qual l'anterior alcaldessa signa la contractació per 4 mesos d'una cuinera, d'un auxiliar de cuina, ho fa d'una borsa de treball que tot just havia creat feia uns 2 o 3 mesos abans. Vull dir, hi havia personal per continuar prestant aquest servei en condicions, si no hi havia queixa prèvia per part dels usuaris. I jo pregunto si hi havia alguna queixa prèvia per part dels usuaris que justificara l'argumentar que ja no valia aquesta bossa de treball sense qualificació per a prestar el servei. Aquesta seria la primera pregunta. Després voldria que em comentares per què en el que seria el pressupost del manteniment del servei se descarta la possibilitat de presentar pressupostos a empreses estàndards que servixen menjadors escolars. Així es diu que no han estat satisfactòries en aquest col·lectiu, referint-se a supòsits majors. No sé si els majors són més sensibles que els més menuts a l'hora del menjar. Ens fa l'efecte que, a més, l'adjudicació a Nova Terra és per 2 cèntims, i nosaltres aplaudim el que seria requisits de menjar ecològic en empreses d'inserció social, etc. Es pareix molt bé, però ens sorprèn l'exclusió d'empreses que servixen menjadors escolars, quan a més, quan en el mateix expedient es parla en algun moment de les condicions que marca Conselleria respecte del mateix servei. Després n'hi ha algun... Sorprèn que, per exemple, se coneix en els informes tècnics, es parla que es vol crear un servei integral de formació i incorporació laboral a persones amb risc d'exclusió. Fantàstic. Això es parla a setembre de 2015. I políticament la Junta de Govern aprova el 22 de gener de 2016 iniciar l'expedient de contractació. És a dir, 5 mesos per a posar en marxa la maquinària institucional de contractació. Després es parla que arriba un punt que cal fer una bossa de treball de cuiners. Es parla així, però jo no ho he vist. Vull dir, primer no he vist en quin moment se desistís de l'expedient d'aquest servei integral. No ho he vist. No he vist en quin moment s'ha decidit no continuar avant amb la licitació. No ho he vist. I tampoc he vist en quin moment se parla explícitament de fer una bossa de treball de cuiners, quan ja n'hi havia una bossa que en principi estava prestant el servei de forma auxiliar des de feia anys, perquè a més, segons els informes, és cert que se feia d'una forma precària, a base de becaris, a base de contractacions puntuals, correcte, però clar, reprenc el que he dit. N'hi havia una queixa del servei en el moment que vosaltres el privatitzareu? La nostra opinió és que és un tratge a mida de l'empresa. És a dir, el servei es fa a aquesta empresa perquè es vol donar a aquesta empresa. És una decisió política dins, diguem-ne, d'una suposada, entre cometes, irregularitat administrativa, perquè considerem que poden haver alguns moments en els quals s'està fregant la irregularitat, però no acabem d'entendre, per exemple, que hi hagi documents que no s'ajusten a la realitat. És a dir, es parla de que s'informa de la necessitat de crear una bossa d'auxiliars de cuina i se fa referència a un annex, pot ser una errada, no dic que no, a un annex en el qual llegim que així no fa referència a res d'una bossa de cuina, que era la que hi havia. En el 2011 hi havia una bossa de cuiners. Vull dir, hi ha una sèrie de coses que ens sorprenen dins del que seria tot el procés. Més o menys tenim clar que és una adjudicació política, una empresa determinada, se justifica, seguint un poc el que seria els tràmits convencionals, s'ha beneficiat a qui s'ha volgut beneficiar i res, en definitiva és una privatització no encoberta, oberta, a més amb algunes coses, diguem-ne, encara en suspensió, com per exemple aquest expedient de posada en marxa d'un servei que al nostre entendre era fantàstic perquè permetia donar ocupació, el mateix és una formació.
no se sap res i després se parla de la creació d'una borsa de treball que efectivament hi ha un decret d'alcaldia que la passa en marxa, però no hi ha un informe que diga que aquesta siga la solució. No parla en cap moment d'això. Possiblement pugui ser una errada, però bueno, en qualsevol cas crec que hi ha algun tipus d'anomalia administrativa.